Què tal, com estan? Benvinguts al Pros i Contres. Gràcies per seguir-nos des de la vostra televisió de proximitat una setmana més. Avui al programa, i ho diem metafòricament, sonaran dos tipus de música molt diferents. A la segona part anirem a l'Auditori de Girona per entrevistar a Marcel Sabater, el director de la Giorquestra, l'Orquestra Sinfònica de les Comarques de Girona. Aquest director, veí de Tortellà, a la comarca de la Garrotxa, juntament amb el seu germà, van impulsar a fa cinc anys aquest projecte de la GIO, que és tot un èxit, que és coneguda no només a Catalunya, sinó també fora de les nostres fronteres. Per tant, a la segona part anirem a l'auditori. A la primera, i per això ho dèiem de manera metafòrica, escoltarem un altre tipus de música. Els hi sona la bombolla immobiliària? Alguns diuen que amb la crisi va esclatar tots pels aires, però alguns diuen que ara tenim una segona bombolla immobiliària, la del lloguer. El mercat està tens hi ha poca oferta i, segons diuen, hi ha molta demanda per aquest tipus de mercat. Per tant, comencem entrevistant a Miquel Costa, que és el gerent de la Cambra de la Propietat Urbana de Girona. Comencem. Miquel Costa, benvingut a Pros i Contres. Bon dia. Vostè paga lloguer o paga hipoteca? Pago hipoteca. Paga hipoteca. I en el seu moment per què es va decidir? Per comprar un habitatge i no per anar al mercat de lloguer? Jo crec que per les circumstàncies personals de, de cadascú. Quan un té una feina estable, quan un, les seves perspectives eh, estan eh, arrelades amb el territori, doncs potser la seva millor opció és la compra si sí, per altra banda, com pot ser l'edat de la meva filla, el món laboral pot ser fluid i tant podem aspirar a una feina a Barcelona com a com un altre indret geogràfic d'aquest país o, o d'altres països i, i es tenen aspiracions i ganes de canvi, segurament ens convindrà més buscar lloguer. Per tant, la compra d'habitatge formava part d'una altra generació, perquè les noves generacions són molt rotatives, les feines no són per tota la vida i els objectius canvien? Crec que no és un tema de generacions, és un tema de situacions personals i d'objectius personals. Una persona pot ser perfectament jove i entendre que el seu futur està dintre d'un territori i d'altres persones que amb edats molt més granadetes poden continuar aspirant a tenir una certa llibertat de moviments. I per quin motiu creu que a Espanya eh, la societat aposta més per la compra d'un habitatge i en altres països europeus en els quals sempre ens hi per altres coses aposten més pel lloguer, malgrat que hi hagi mobilitat o no. Eh? Crec que hi ha dues raons bàsiques. Una és històrica, som llatins, venim del dret romà i de la propietat és, és, el tenim al nostre ADN no? i tothom vol ser propietari de coses. Això és des d'un punt de, de vista cultural. Però després també hi poden haver-hi d'altres temes que són més històrics jurídics més propers. Eh? Sabem que des de la postguerra hi va haver una legislació molt proteccionista del de lloguer amb el que coneixem com rendes congelades i pròrrogues forçoses, que el que va comportar és que ningú construís ni posés pisos de mercat al mercat de lloguer amb la qual el mercat es va reduir i la gent no tenia opció, era comprar o comprar. Si vam anomenar bombolla immobiliària aquesta època fosca en la qual el preu de l'habitatge va pujar de manera desorbitada, es va anar inflant d'una manera desorbitada fins que al final diuen que va explotar, el que està passant ara amb el mercat de lloguer és comparable? El mercat de lloguer actualment s'està moguent molt al mitjans de comunicació la paraula bombolla immobiliària que, que ve eh, molt més pressionada per les grans ciutats, digue-li Madrid digue i digue-li Barcelona, i, concretament a nosaltres influeix molt més Barcelona, perquè a Barcelona coincideix la situació actual amb un boom turístic i amb un boom d'incorporació de, de, de l'habitatge de, del que eren habitatges habituals en el món del lloguer turístic. Eh, quan vas sumant tots aquests factors, fa que la tensió de preus eh, sigui més, més evident. Tot i així, segurament, el eh, lo, lo que ha pujat el preu aquest últim temps no té res a veure amb el que ha baixat en amb, amb, amb els últims 6 o 7 o 8 anys. Per tant, eh, és bo que estiguem a la defensiva i és bo que comencem a preocupar-nos i, a, i a posar les mesures que siguin pertinents, però de bombolla immobiliària no, no convé parlar-ne. Clar, però les persones que necessiten un habitatge a Barcelona, o no anem tan lluny, a Girona mateix, malgrat que pugui haver-hi aquest ingredient, aquest plus del, del mercat destinat al turisme, que és veritat que, que està desorbitat, sobretot a la capital catalana, quan una persona veia, va buscar un habitatge, es troba amb uns preus del lloguer passats de voltes. Uh, quan mirem les estadístiques de les comarques gironines, no ens diuen això. I estem parlant d'estadístiques de... No, no de contractes firmats. Eh? No estem parlant d'estadístiques de, de preus de cafè, estem parlant de contractes registrats, eh, a la fiança a l'Incasol. Aquí estem veient uns certs i tímids moviments a l'alça que, que la vida real es constaten i el que sí que podem constatar tots eh, és una certa tensió en el mercat. O sigui, realment, actualment, l'oferta no és suficient eh, per, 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 per eh, cobrir la, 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 demanda, la demanda actual. Això, evidentment, si es prolonga amb el temps, ens irà donant aquest pas invers d'aquests últims anys. O sigui, venim d'uns anys, des del 2008 al 2016, on hi ha hagut baixades i estabilitat, més estabilitat ara que, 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 baixades, i eh, ens podria comportar a invertir eh, aquest procés amb, amb una pujada. Però per això està bé que se'n parli, S està bé que es busquin solucions perquè aquesta escalada no, no faci mal en el mercat. Una mica per aquest motiu l'hem convidat, també, eh? perquè, com que alguns mitjans em deia, eh, estan parlant d'aquesta bombolla del lloguer i vostè diu que no és ben bé així, jo crec que falten motius perquè la gent es tranquil·litzi una miqueta. Perquè li posaré un exemple. Quan va començar la bombolla immobiliària, van ser molts els que els hi va costar molt de reconèixer que realment existia una bombolla immobiliària. És a dir, enmig d'una situació molt evident, molts deien no, no, és un creixement lògic, la gent vol comprar, hi ha una necessitat d'habitatge. És a dir, va costar molt reconèixer un, uns fets que al final van ser molt evidents. Clar, ara potser més d'una es pregunta el mateix. No ens estaran intentant eh, calmar sense motiu? Uh, no li he dit la meva opinió. Li he dit el que diuen les estadístiques. I la seva I... opinió quina és? Uh, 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 ha sigut la segona part. O sigui, sí que és cert que el, les estadístiques ens diuen que els contractes que s'han signat eh estan encara estables i amb una petita eh, increment, però sí que si anem un pas més enllà, veiem que la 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 manca d'una oferta sòlida ens, ens pot comportar la tentació de fer una pujada de preus. Una certa pujada de preus potser no no, no seria eh horrorosa perquè venim d'una baixada de preus que durant el temps que s'ha baixat els preus ningú s'ha queixat, han baixat els preus, el mercat s'ha estabilitzat i ara podria ser que hi hagués un repunt eh, a la pujada de, de preus. El que no estaria bé és que continuéssim sense corregir eh, l'oferta i que aquesta, aquesta necessitat d'habitatge ens portés a aquesta escalada de preus, que llavors sí que parlaríem de bombolla immobiliària, i ja dic, una cosa són les estadístiques, que és el que és evident, i, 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 no podem, no podem eh, negar-ho, i l'altra cosa és el que ens pot passar a la perspectiva de futur. Per tant, sí que si no corregim podríem anar cap a una eh, bombolla immobiliària, però si em pregunta, estem a una bombolla immobiliària a Girona, a Figueres, a Olot, a comarques gironines? No, encara no estem en una bombolla immobiliària. Molt bé, després li pregunto com es pot corregir aquesta situació. Però deixi'm que li faci una altra pregunta, ja que parlem de preus. 500 euros de mitjana a Girona al preu del lloguer o 350 euros de mitjana a Olot al preu del lloguer. Per vostès són preus raonables, això? Sí, sí són, són, són preus normals. Són preu... Quan estem parlant del lloguer d'un de, de, habitatge, és, eh, és una inversió que, que ha de, ha, de, donar un, un rendiment. Si no, no hi haurà oferta, està claríssim. Uh, si tinguéssim uns preus molt més uh, barats, siguent el preu de l'habitatge el que és, perquè ha baixat el preu de, de compra, però uh, les coses tenen un valor, uh, si no surten un cert rendiment, ningú estarà disposat a posar pisos al mercat de lloguer. Per tant, els preus no poden baixar uh, contínuament. Els preus han de, han, han de ser el que sí. L'altra cosa és la capacitat de pagar aquest lloguer o si els ingressos de la gent d'ara són els ingressos que haurien de ser. Que segurament el problema ens ve més d'aquí, perquè el mercat de lloguer sí que ha corregit postures, sí que ha baixat un 20, 25 o 28% els preus del lloguer. Seria, seria eh, impensable que ara, en, en, en aquest temps, tinguéssim els lloguers del 2008, o del 2007, del 2006... Eh, en gabi, hi ha hagut una correcció, del, ja dic, entre el 20% i el 30% s'han corregit, han baixat aquests preus. Poden baixar més, poden... difícilment, perquè llavors no ens sortirà un rendiment i si, ha, i si no hi ha un rendiment, ningú estarà disposat a posar pis al mercat de lloguer. D'acord, però amb això dels preus és una cosa molt subjectiva, és a dir, cada persona pot veure d'una manera si és un preu alt o és un preu baix. Algú li podria dir que els preus que estan en aquest moment, l'habitatge de compra és baix i algú podria dir que, que estan encara pels núvols, no? Però tornant al, a la qüestió del lloguer, vostè em diu, no es pot barrejar per exemple, el salari mínim interprofessional, que són 700 euros al, al mes, amb el preu del lloguer, no? que està de mitjana, aquests 500 o 350. Però, clar, llavors tenim una societat molt descompensada i la nostra economia no és la que toca. O s'equivoca un o s'equivoca a l'altre costat, però el que està clar és que la gran majoria de les persones, que són milauristes, poder pagar aquests preus és algú impensable, de lloguer, ja no parlem de compra. Sí, sí, uh, per això insisteixo. Segurament uh, tenim més problema amb els ingressos que, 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 que té la gent que no eh, amb, el, amb el preu del mercat de lloguer, que sí que ha fet la, la, una correcció. El, el tema de, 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 de l'habitatge en general ha sigut objecte de, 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 de problemàtica sempre, i per tant sempre ha requerit una certa intervenció de l'administració, unes certes ajudes, i el, els diferents països han actuat de, de, de diferent manera i hi ha hagut països que han apostat molt per fer habitatge públic i per aportar habitatge eh, en el mercat de lloguer i així estabilitzar. Estem parlant, per exemple, d'Alemanya, eh, hi, hi ha països... O sigui, sempre eh, ha requerit un cert, una certa intervenció de l'administració en aquest mercat de lloguer. Aquí a Espanya l'actuació la, la, de l'administració desperta ara. La quantitat d'habitatge de, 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 de lloguer públic els recursos que té l'administració per intervenir al mercat és molt i molt feble, perquè durant tot aquest temps l'administració ha estat eh, desapareguda. Estic parlant de diferents maneres que pot intervenir l'administració. N'hi ha unes que, que són molt contundents, que és tenir un parc de públic d'habitatges de, i fer habitatge social en el preu i les condicions que, que ells creguin oportú, d'altres coses poder són més fàcils i més immediates, que és orquestar una bateria d'ajudes per compensar aquesta diferència entre la capacitat de pagar lloguer d'alguna eh, part de la població i el preu del lloguer que eh, requereix qualsevol inversió d'aquest tipus. Per tant, quan li anava a preguntar per les mesures per controlar el, els preus del mercat de lloguer, l'administració només pot fer això? No pot regular el preu de cap altra manera? eh, uh, hi ha veus que, que, que parlen de regulació de preu. Eh, uh, actualment, Barcelona i Madrid estan, S estan, <S estan, plantejant, estan no? estan demanant una regulació de preus. Eh, uh, bé, sabem que la regulació de preus, o sigui, regular el mercat, no és una bona mesura. No és una bona mesura. Si, si uh, estem regulant el, el, preu i estem posant barreres amb un preu on el mercat és capaç de, de, de pagar-la més, aquí se'ns escaparà, se'ns escaparà la regulació, o perquè eh, ho farem per la via no oficial, eh, que, que, que això és una de les coses que, que, que pot passar, o començarem eh, a, a, tenir d'altres triquiñueles per, per mirar de, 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 de doblar eh, aquesta, aquesta limitació. Feta la llei, feta la trampa. Aquest, aquest podria ser un, un dels, dels problemes. Eh, L'altre problema és mm, si a mi em fan llogar una cosa que no és, amb un preu que no és rendible, jo no posaré, eh, jo no invertiré en això, invertiré en una altra cosa, en, en actius financers, en, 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 una altra cosa. Eh, per tant, eh, jo crec que no és, mai ha sigut positiu. Realment, les, les, regulacions del preu aquí a Espanya van ser nefastes, van fer caure el mercat de lloguer a les cotes més baixes d'Europa. De, de, crec que la solució està en incentivar el mercat, en aportar producte en el mercat, sigui públic o privat o de la manera que sigui, i fer que l'oferta estigui a l'altura, no estigui coixa però no regular perquè la regulació normalment no acaba mai bé. Exacte, perquè sembla contradictori que amb tants pisos buits que tenim per tot arreu no hi hagi mercat de lloguer. Clar, aquesta és una, una, altra, una altra problemàtica que crec que això eh, des del de govern català... Tenim escalets per tot arreu encara, eh? Tenim? Escalets. Ah, sí, sí, sí. Tenim sí. escalets per tot arreu, sí. totes les ciutats n'hi ha encara. Sí, i, i, tot, i tots els processos eh, burocràtics de, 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 de propietat o de canvi de propietat i, i són molt feixucs. Eh? Tot el sistema, el sistema bancari que s'ha quedat ple de, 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 pisos, no és, no és un sistema àgil per, per reconvertir-lo i precisament per això diguem, la, la, Generalitat està apretant contra els pisos buits, que això sí que és una cosa que no podem entendre, que tinguem problemes en el mercat i, i hi hagin pisos que estan en procés d'adjudicació, que estan venent-se amb uns fons exteriors, tot, tot una sèrie de, de coses que no, no, no suporten el mercat. Aquesta és una de les mesures que, de, que jo estava demanant. L'administració pot fer coses. Evidentment, crec que no, no es pot tenir pisos buits en un moment en el què que el mercat està en necessitat de pisos. El problema és que s'haurien d'aplicar lleis de manera més o menys immediata, i tot això requereix un temps. Qual la necessitat és ja? Sí, sí, sí. L'administració, ja ho sabeu, necessita un suport eh, legislatiu, necessita dotar-se d'unes eines, i, i tot això és un procés una mica llarg, però eh, realment aquesta és una de les mesures importants, imminents, que aquests pisos han d'estar en el mercat, o, o estan al mercat de venda o estan al mercat de lloguer, però no poden estar a, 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 entrebancats amb, amb els papers que, que, no, que no van ni endavant ni enrere. I vostè, que ja porta un temps treballant en aquesta, en aquesta feina, què ho cura pels propers mesos o els propers anys? Crec que és necessari moviments. Eh, uh, sí que hi ha pisos buits, però també hi ha molt de pisos buits, en un no ens necessiten tant, i en canvi començarem a tenir problemes de pisos eh, uh, de compra, també a, a, llocs on la gent eh, uh, vol viure. Per tant, hauríem de veure ja més grues. Eh? Uh, necessitarem eh, uh, que, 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 que es mogui el mercat de, de, de venda. També necessitarem que, que, es, que es mogui el, el mercat de lloguer. Per primera vegada, Uh, el mercat de lloguer sempre havia estat en mans de, de, de propietaris particulars perquè venim d'aquesta tradició històrica de que el lloguer no és un negoci, el lloguer, el lloguer no era rentable i, per tant, cap capital, cap empresa es havia dedicat a comprar pisos i posar-lo posar al lloguer. En aquest, aquest temps de baixada de preus de, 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 dels immobles ha fet per primera vegada que eh, uh, empreses grosses es, es dediquin al, al lloguer residencial. Això s'hauria de poder mantenir en, to, en tots els nivells i tant hi hauria d'haver-hi els particulars com d'altres empreses eh, més importants, amb inversions més importants per poblacions més grosses, que eh, els hi surtin suficientment els números com perquè el mercat de, de lloguer estigui actiu. Per tant, jo crec que necessitem mantenir, posar mesures... Uh, perquè tant el mercat de lloguer com el, el mercat de compra estiguin actius. El preu del lloguer creix? El preu de l'habitatge seguirà baixant? El preu de l'habitatge, uh, diguem, de compra. De compra. Uh, ja els indicadors diuen que no. Els indicadors ens diuen que no. Eh? Segurament, actualment, estem més en un tema de descompensació geogràfica que no de d'accés d'oferta. O sí, sigui, sí que hi ha accés d'oferta en uns indrets, no hi ha accés d'oferta, al contrari, ens començarà a pujar preus en, els, en les capitals de a les ciutats més grosses. I en el cas d'Olot, quina situació tenim? Jo diria que el mateix, en petit. <laughs> El mateix que què? El mateix que, que, que un Barcelona, el mateix que un Girona, però en petit. O sigui que eh, m'imagino que pel centre cada vegada tindrem més problemes per, per trobar pisos de lloguer i de compra, eh, amb no ubicacions no, no desitjades encara queden molts de pisos per, per, per col·locar. Eh, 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 és, és un tema general, el que passa és que va a proporció de, del tamany de les ciutats. Per tant, aquí fa falta també iniciatives eh, públiques i privades per desencallar aquesta situació de manera urgent. Públiques i privades, tu ho has dit. No? Sempre hem estat parlant de de, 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 iniciatives públiques, jo diria que a nivell privat també hauríem d'animar a tots aquells propietaris que tinguin un, un, pis tancat per segons circun... quines circumstàncies a posar-lo en mercat i si no està en condicions perquè eh, porta 40 anys i està pues, en una cuina o un bany que no està en condicions, eh, jo els animo a que facin eh, el pas de, de, de fer la reforma d'aquest pis i el portin al mercat, perquè el mercat en principi ara eh, està prou eh, obert com perquè aquest pis es llogui. Sí que els particulars, evidentment, eh, els hi frena més gastar-se uns diners sense saber si obtindran eh, rendiments, però ara, eh, per el que estem parlant, l'oferta és feble, per tant, pis que portem al mercat, pis que segurament trobarà llogater. I des de la cambra de la propietat urbana, com, com es pot ajudar a les persones que busquin algun tipus d'habitatge? Nosaltres, eh, en aquest sentit, també tenim un pla que li diguem pla de reformar i llogar, i que ajuden els propietaris a fer aquest pas. De tal manera que eh, ja sabem que tothom ens dediquem el que, el que, professionalment al que sigui i, per tant, a lo millor no ens és fàcil nosaltres entrar en el món de, de la construcció, de la, de la reforma, de la rehabilitació i posar-nos a reformar un pis. Nosaltres tenim aquest programa Reformar i Llogar on fem absolutament tot l'estudi del que cal fer Uh, amb l'import més adequat possible i eh, uh, possibilitem a aquest senyor de fer la reforma sense que ell tingui absolutament cap mal de cap, inclús eh, uh, amb, amb el finançament, o sigui, diguem, sense desenvolupament inicial, diguem. Eh, uh, és probable que, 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 que puguem fer una actuació de reforma de, de, de l'habitatge completament eh, uh, feta, finançada, Um, supervisada per un tècnic, um, surten preciosos, queden, queden preciosos els pisos, i que després el lloguer que ens està donant aquest pis està pagant aquesta obra. I estarem 3 anys o estarem 5 anys, aquesta obra que acabarà pagada... L'amortitzarem ràpid, no? Exactament, diguem perquè diguem, la, la, base estructural hi és i, per tant, anem a fer una adequació en les necessitats del, del llogater d'ara, perquè si tu vas a llogar un pis i tens aquella cuina de fa 40 o 50 anys, mm, surts corrent, Clar. Corrent, eh? Ara, l'adequació d'això doncs, requereix una inversió que a, a vegades ens tira enrere perquè... Una, per, per, per una part pel finançament, però per altra part perquè entres en una pel·lícula d'industrials entre paletes, lampistes, pintors, fusters, etc etc que, que no s'acaba mai, eh? Que no que mai i que et dona una certa inseguretat de on te... nosaltres el que intentem donar és la plena seguretat de quan comencen les obres de saber què et gastaràs. O sigui, si si t'has de gastar 20.000 euros, 20.000 euros, a final d'obra allò han de ser 20.000 euros. Amb un, amb un treball molt professional podem assegurar que quan a li senyor li diguem que allò li costarà 20.000 euros, al final de, de l'obra allò costa 20.000 euros, no 30. Molt bé, Miquel Costa, gràcies per dedicar-nos aquests minuts, convidar totes les persones que ens estiguin veient i que disposin d'algun habitatge per, per llogar, no? que s'animin a fer aquesta reforma perquè tinguin facilitats i que tinguin clar que des de la cambra els poden ajudar. Gràcies per venir. Que vagi Gràcies. Molt bé. Un Gràcies. Fem una pausa i a la tornada no estarem en el nostre plató habitual, sinó que ens anirem a l'Auditori de Girona. Allà ens hi espera en Marcel Sabater, el director de la Giorquestra, l'orquestra sinfònica de les comarques de Girona, que just aquesta setmana celebra el cinquè aniversari. Anem cap allà de seguida. Fins ara.